Més mobilitat nocturna i més denúncies per trobades i festes de més de 6 persones i sense mesures sanitàries. En el darrer cap de setmana, els Mossos d'Esquadra i la policia local han interposat 162 denúncies, la majoria per incomplir les restriccions de mobilitat, sobretot durant la nit, i per trobades i festes amb més de 6 persones sense aplicar les mesures sanitàries. Moltes d'aquestes han estat els veïns que han alertat d'aquestes festes il·legals de matinada. Que se salten les mesures i que evidentment quan som alertats o bé per la patrulla dels Mossos o perquè normalment els veïns ho solen denunciar, perquè a les 2 del matí sentir soroll a segons quins llocs fa que els veïns truquin, i llavors quan se presenten els Mossos troben evidentment que s'està fent una festa totalment il·legal i sobretot sense mesures. Per tant, insistim, hem notat un relaxament traduït en més mobilitat i traduït en més denúncies. Tot i que l'índex de rebrot es troba sota l'1%, aquest dimarts és del 0,69%, el delegat territorial del govern, Xavier Pallarès, ha assenyalat que continuem estant en una calma tensa per l'alta pressió assistencial. Actualment hi ha 22 ingressats a la UCI per Covid-19 i 69 positius als centres hospitalaris del territori, 15 a l'Hospital Verge de la Cinta, 12 a Jesús, 3 a l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre i 17 a Amposta. Però això no fa que tinguem que ni molt menys baixar la guàrdia, bàsicament perquè el problema que tenim aquí a Terres de l'Ebre és que tenim una pressió assistencial molt alta. Vale? Per tant, sí que tenim molt bé l'índex de rebrot, vol dir que les mesures que s'han pres han funcionat i han funcionat bé a Terres de l'Ebre, però tenim una pressió assistencial alta. La gent que entra normalment a la UTI no entra per un dia ni per dos, sinó que entra per uns quants dies, i això vol dir que tinguem tot aquest servei molt tensionat. Davant d'aquestes xifres, l'Hospital Verge de la Cinta ha restringit les visites. A partir d'ara només hi pot haver un acompanyant per pacient. Pallarès també ha explicat que s'està treballant per enfortir l'atenció primària i que s'ultima el pla de desescalada i un pla específic per a les festes de Nadal que es presentaran en els darrers dies.